de la Cirera és una festa que es fa de forma anual a Santa Coloma de Cervelló, ja fa més de 30 anys que es fa, i ve a representar una mica la tradició pagesa que hi ha al municipi, i era una mica la mostra on els pagesos exposaven les seves cireres. Això s'ha anat transformant en els anys i ha acabat sent una de les festes més importants del municipi. Se segueix fent aquesta entrega de cireres de cadascun dels camps i de les famílies pageses, però s'ambienta a la sala de la Societat Recreativa amb una temàtica diferent. Aquest any 2016 la temàtica ha sigut de Japó i s'ha ambientat tota la sala amb coses típiques del Japó, inclús vam tenir la visita del cònsol de Japó, i és una cosa que és sorpresa, que es descobreix després del pregó de la festa, de l'inici de la festa, i per tant a les properes festes encara no sabem la temàtica. I cada any ens sorprenen perquè cada any és una mostra espectacular. Durant la festa es fa una mostra d'entitats en el carrer Agustí Pere Pons que les entitats mostren una mica la tasca que fan durant tot l'any, ofereixen també activitats a la festa i es donen a conèixer. Venim perquè és una festa molt familiar, que ens agrada, nosaltres vivíem aquí i ara venim des de Barcelona i ens agrada molt venir a passar el dia, hi ha moltes activitats. Pues això, que diguin que és una festa molt maca i que és un poble que acolleix molt. Un dia maco per passar-ho en família, els nens s'ho passen molt bé i els grans també. Venim